més. La Fundació Sau i l'Institució Puigporret han unit esforços per ajudar artistes emergents a fer-se un lloc dins del sector musical. Per fer-ho han creat una convocatòria que premiarà a músics del territori amb l'enregistrament d'un disc, la seva edició, publicació i promoció. Els interessats poden enviar les seves propostes a través de la pàgina web de Sau, entre 3 i 10 cançons que un jurat valorarà per acabar decidint qui és mereixedor del premi. Aquí anem a buscar grups que no tinguin contacte discogràfic, que estiguin començant, que tinguin el seu projecte per endavant, i si trobem gent al grup guanyador, doncs engegarem tota la nostra maquinària, per d'una manera, tota la nostra experiència que hem adquirit en tots aquests anys amb Sau, doncs per ajudar-los a funcionar i treballarà sota el paraigües de la Fundació amb el seu segell discogràfic propi, amb la seva editorial musical i amb tot el que faci falta. El guanyador, que pot ser un artista o un grup, podrà enregistrar 8 cançons que conformaran un disc d'entre 30 i 60 minuts. Es valorarà la qualitat artística de cada proposta, així com la singularitat i viabilitat. Val a dir, i em vull ressaltar, que les propostes que es presentin han de ser inèdites, és a dir, han de ser cançons o obres més llargues que, diguem, que siguin completament, diguem, originals. La sinergia sorgida entre ambdues fundacions prové de la necessitat d'apostar per la salut mental entre els artistes. Per això també se centra en els novells, aquells a qui els fa falta un impuls en les seves carreres musicals. Nosaltres, un bon dia vam ser artistes emergents, i crec que ens hagués agradat poder tenir una possibilitat així, no? Era complicat, i com que ho hem viscut des de l'altre cantó, doncs una de les raons de ser de la Fundació Sau doncs és això, és allò, per allò que vam passar nosaltres, picar pedra i picar pedra i picar pedra, que també cal fer-ho i també et corteix, però si us podem ajudar, doncs, i de tant en tant que la pedra doncs, hi hagi algú darrere que obri la porta, doncs també és interessant. No? Des del 21 d'octubre i fins al 7 de gener es podran presentar totes les propostes i el veredicte del jurat es farà públic a finals de febrer. A partir de llavors, l'artista o els artistes premiats començaran la seva relació amb la Fundació Sau i la Institució Puigporret per impulsar la seva trajectòria musical.